Miren, des del bloc Compromís hem redactat desenes de propostes no de llei, esmenes als pressupostos i mocions presentades ací a Vila-real, a les Corts Valencianes i al Congrés dels Diputats, totes en el mateix sentit: exigir al govern central la construcció d'una vegada per totes del corredor mediterrani. No com vostès, senyors i senyors del Partit Popular, que ara ens volen passar la mà per la cara amb l'almoina del tercer carril, mentre que a Madrid i a Europa el que de veritat el seu partit demana, en conjunt amb el PSOE, és la construcció de la travessia central dels Pirineus, una aberració econòmica i logística en temps de crisi molt més cara, menys rendible econòmicament i que, a diferència del corredor mediterrani, no compta amb el suport de la Unió Europea com a obra prioritària, que pretén connectar Madrid amb els Pirineus i a través d'un túnel amb França. Justament perquè, a diferència de vostès, els representants de Compromís a Vila-real, a València i a Madrid sempre hem defensat el corredor mediterrani, els votem que no a la seva moció sobre el tercer carril, que només és un exercici de retòrica política. Perquè nosaltres anem molt més enllà que vostès i ja en la darrera moció que vam presentar el passat 29 d'octubre, el bloc Compromís, i que vostès van votar que no al corredor mediterrani, des de l'Ajuntament de Vila-real vam aprovar, pese al seu vot en contra, instar al govern a posar en marxa tot un seguit d'infraestructures que formen part del corredor mediterrani. Perquè ara hauríem de donar un pas enrere per a reduir la nostra demanda a només una part del que és necessari, quan, a més del tercer carril, són necessàries moltes altres infraestructures, com la inversió en els ports marítims, com el de Castelló, i la seva connexió amb Europa per via fèrria, la construcció de noves infraestructures, circunvalacions i línies de mercaderies, la construcció d'estacions intermodals de gran capacitat que ací estan sense desenvolupar i dels que Vila-real es podria beneficiar, per no parlar d'autovies i moltes altres infraestructures. Vostès fan números i diuen que des de 2012 s'han invertit o que s'invertiran un total de 358 milions d'euros. Bé, sumant el que posa DIF, les administracions centrals i autonòmiques, etc. Però no vaig entrar a analitzar les seues xifres. Vostès saben quan invertirà el govern del PP, el govern de Madrid, en l'AVE a Galícia? Abans que parlaven de l'AVE. 1.079 milions d'euros. Això deixa clar el que és l'almoina política del tercer carril i les veritables prioritats del govern del PP. Perquè en temps de crisi com els que vivim, senyores i senyors, no podem estar enganyant a la ciutadania demanant ací només una xicoteta part d'una infraestructura tan necessària per a la indústria, l'agricultura i el turisme, quan a Madrid el PP, en conjunt amb el PSOE, ens neguen per complet aquest carril mediterrani. Per això, des de Compromís, el nostre vot és un no a aquest engany i un sí al corredor mediterrani.